que entre les rates no es pot dir la paraula gat. I jo què dic? En aquella època hi va haver moltes guerres entre àrabs i cristians. Finalment van guanyar els cristians i els àrabs se'n van anar. Va ser aleshores quan va començar a néixer la nació catalana. Desdigueu-lo. Et proposaré una cosa. En lloc de castigar-te, farem que et sigui assignada una terra amb eines per treballar-la en un comtat de frontera. I tu, a canvi, hauràs de defensar la terra dels atacs dels musulmans. Senyor, no sabeu com us ho agraeixo. Jo de tu no estaria tan content. La vida a la frontera és molt perillosa. Com ell també és monarca, cap altre sobirà, no estima tant el poble, mai l'estimarà. Va ser fidel al pacte i amb seny va legislar. Va ser un rei català. Majestat, diran de vos que sempre encapçalàveu els exèrcits brandant la vostra espasa tissona. La tissona no era aquella damisel·la que m'agradava tant? No, majestat, la tissona és la vostra espasa. La meva espasa? Sí. ¿Qué es lo que pretendéis, jóvenes damas? ¡Que me salgan escamas! Altesa, demà és la vostra nit de noces i els mals efluvis foragiten els nubis. Ni hablar. Yo al año solo 2 veces me baño. En mayo en Castilla y en diciembre en Sevilla.